La falta directa, una de les jugades clau en la pilota parada de l'hoquei patins. 7 metres i 40 centímetres entre el porter i el llançador. I Guillem Trabal, porter del Benfica i havent vestit les samarretes del Voltregà, el Lleida i el Reus, ha analitzat més de 650 faltes directes per completar la seva tesi doctoral sobre el paper del porter. 5 anys d'investigació per arribar a la conclusió que de les més de 25 variables analitzades no n'hi havia cap que estadísticament tingués una influència en l'eficàcia del porter, i això ens porta a una situació a entendre que totes s'han de tenir en compte, des de totes les del jugador, de les tècniques que utilitza, les fintes que realitza, la zona on comença i finalitza l'acció, com les del porter, que també són les posicions inicials, les seves habilitats, la ubicació a la pista, la distància amb el jugador. Els coneixements derivats de la tesi serviran sobretot per aplicar-los en la formació de joves porters. Amb 38 anys, Trabal trenca amb el prototip de molts esportistes. Té 3 llicenciatures: Antropologia, Psicopedagogia i Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport. 2 diplomatures, en Fisioteràpia i Magisteri en Educació Física. Un màster en Antropologia Urbana i un postgrau en Gestió Esportiva Municipal. Per mi l'esport el que ha estat un avantatge. Ha estat un avantatge de poder tenir uns ingressos obtinguts a nivell de l'esport professional, treballant 2-3 hores al dia. Per tant, el fet de ser esportista no ha estat un inconvenient com molta gent es pensa. Trabal exemplifica a la perfecció la dita que diu que si es vol, es pot.